El Cine Ciutat de Palma acull en aquests moments l'estrena oficial a Mallorca de la pel·lícula Fènix 1123. El film, creat pels directors Joel Joan i Sergi Lara, explica la història real d'Eric, un jove de 14 anys que va ser acusat de terrorista després que enviés un correu electrònic a uns supermercats per demanar-los que etiquetassin els productes en català. No, tu ets un santet. Per això ens han enviat 30 guàrdies civils de la brigada antiterrorista a casa. Per què no has fet res? Aquesta és la història real de l'Eric Bertran, un adolescent de 14 anys que va crear un web inspirat en Harry Potter i l'Orde del Fènix. Una nit 30 agents de la brigada antiterrorista irromperen a casa seva i el van acusar de terrorista després que enviés un correu electrònic a una cadena de supermercats per demanar-li que etiquetàs els productes en català. D'aquella història en va néixer aquest film. El protagonista real ha presentat la pel·lícula a Palma. Durant molts mesos ens ho van fer passar molt i molt malament i ens van fer fins i tot justificar públicament, perquè van dir públicament que jo era un terrorista i, òbviament, jo no era un terrorista, no? Però aquesta etiqueta, doncs, és molt dolenta. Llavors, jo al veure la pel·lícula em vaig sentir alleugerit perquè és la manera que tenim de denunciar-ho. A l'acte que s'ha fet a la seu de l'Obra Cultural Balear també hi han assistit els directors Joel Joan i Sergi Lara. Va ser curiós, perquè d'entrada anaves a veure una gent que estava colpida per aquests fets, però que també tenia moltes ganes de lluitar i de tornar a posar l'honor de l'Eric en el seu lloc, i a mi especialment em va sorprendre el sentit de l'humor. A mi em sembla que se'n van poder sortir bastant bé al cap i a la fi de tot plegat, perquè han quedat seqüeles, però perquè saben riure. És una família, i el mateix Eric, la gran sorpresa, sí, una família sana i que reien molt. La cinta escrita pel guionista mallorquí Héctor Hernández i el català Albert Plans ja s'ha estrenat oficialment al Cine Ciutat de Palma. El ejército del Fénix, ¿esto qué es?